Els reis dels nostres programes són els infants, però a molts estats del món hi ha un rei o una reina. I dur la corona no ho pot fer qualsevol. Què pensen els menuts d'avui de la família reial espanyola? La monarquia és el que te passa per els pulmons i no te deixa respirar molt bé. Tenc una monarquia. Ah, ja sé. Néixer de rei. Ah, sí? Ah, sí, jo sé. La princesa d'Espanya. Pues se va operar un dia el nas, la boca, els ulls. Perquè volia estar més guapa. Perquè tenia el nas llarg. Jo crec que fan feina a l'Ajuntament i són els qui comanden. Tant els que són esclaus del rei. Soc el rei d'Espanya, molt de gust. Jo trobo que ajuden, per exemple, a la gent, o van a veure les coses molt importants i, per exemple, li donen medalles als jugadors o coses d'aquestes, o més altres coses. Jo crec que tu a lo millor pots ser reina perquè si tu ara, per exemple, te quedes allà on estan ells en el seu poble i se moren, l'Ajuntament jo trobo que te diran si tu pots ser reina o no pots ser reina.